Hola, soc de la classe de Llacarís. M'agradaria recomanar aquesta lectura del Geni sense geni, i la lectura tracta d'un nen que es diu Joaquim, que la Xènia li convida al seu aniversari i llavors es llegeix una i una altra vegada la seva carta d'aniversari i llavors no tenia ningú regal i va trucar a un anunci que hi havia a la tele i llavors va dir, va sortir un geni del telèfon i va dir: hola, sóc en Serafí Faró. Bueno, recomano aquest llibre per 3 motius. Un, perquè és molt divertit. 2, perquè té molta confiança, té molt poca confiança. I 3, perquè és molt divertit. Adeu!